La font de Vilafant, d'Agustí Barnaus. A Vilafant fan una font, però la fan tan lentament que mentre fan el tros que fan, el tros que han fet ja es va desfent i mai sabreu si l'estan fent o pel contrari la desfan. No hi ha cap presa ni sifon ni cap arcada triomfant. El pressupost, però, s'hi fon i, és clar, la gent de Vilafant creu que amb l'excusa de la font l'Ajuntament se'ls va rifant i que més d'un s'està refent i més de 4 revifant. I fins dels pobles del voltant, en rialles esclafint, els van dient i apostrofant que s'hi van fent com ara fan amb un sol home que va fent amb parsimònia d'elefant que cada quart s'asseu bufant com si toqués el saxofon. De l'aigua aquella no en veuran ni el que ja és vell ni el que és infant, perquè quan brolli de la font, tot Vilafant serà difunt.